Benvingut a Montblanc. Ens disposem a fer una passejada per aquesta vila monumental plena d'història. Abans, però, situem-nos una mica. Ens trobem als peus de les muntanyes de Prades, on s'alça la vila de Montblanc, un dels conjunts medievals més ben conservats de Catalunya. Nasqué al segle XII com a iniciativa del rei Alfons I, qui cercava afermar el poder cristià a les terres conquerides als sarraïns al sud del Principat. Amb el pas del temps i gràcies a la constant protecció de la corona catalano-aragonesa, aquest enclavament estratègic anà creixent fins a esdevenir una plaça forta que assolia el seu màxim esplendor a la primera meitat del segle XIV. Com has pogut comprovar, tan bon punt arribem a Montblanc, surt al nostre pas l'imponent recinte emmurallat, símbol i orgull dels montblanquins, que ens convida a entrar a la vila i submergir-nos en el seu passat medieval. Si t'hi apuntes, podràs conèixer alguns fets destacats de la història de Montblanc, visitar-ne els monuments més significatius, així com tenir notícies d'alguns personatges que deixaren petjada la vila. Estàs preparat? Comencem, doncs, a recórrer els carrers que, segons diu la tradició, foren l'escenari de la llegenda de Sant Jordi.